Hola, anem a seguir en el control dels 5 servos. Ja els he posat ordenats. Ara si poso començar la simulació, ja tinc els servos, els puc posar tots a una posició inicial. Que te poso aquí. Anem a posar una posició inicial i anem a explicar com puc com puc programar una determinada seqüència. Per exemple, que vull que faci un robot, que faci un moviment, que gire tants graus aquest, que esperi tant de temps, després que gire un altre grau en l'altre servo. Clar, aquí tenim que controlar-ho amb els potenciòmetres, però si jo vull ordenar una seqüència concreta, una vegada està construït el mecanisme, podem afinar molt bé la posició en la qual jo vull que aquest motor o l'altre, qualsevol dels servos, giri determinat número de graus. Per afinar tenim que utilitzar una nova funció que ens proporciona l'Arduino, que és el Serial Monitor. Ja ho tinc programat. Aquí m'està indicant els angles de gir. Per exemple, el servo 1 m'està dient que està a 82 graus. Aquí tenim la posició, el servo 1 està a 82 graus. Jo si vull que giri un poquet més o menys, dic aquesta posició és la que em va bé. Doncs aquí afino i sé que este valor és el de 21. Si vull afinar el valor del segon servo, doncs el modifico. Com es fa això del Serial Monitor? Per a fer el Serial Monitor tenim que introduir una sèrie de línies de codi. El codi és igual que tot està igual, l'únic que m'ha afegit ha sigut per capturar els valors que poden ser interessants, tenim que utilitzar Serial Begin. Aquí el 9600 és la velocitat. Aquí m'ha agafat la més baixa. Hi ha velocitats més altes, però ara més val centrar-nos en la utilitat que té. Això és velocitat de transmissió, Serial Begin, i aquí en Serial Monitor ens van sortint les dades que captura Arduino, ara amb els servos, però podem posar les lectures, per exemple, de temperatura, de capturar qualsevol valor que el capturem, li podem dir que surti aquí en pantalla i anar recollint dades. Podem emmagatzemar aquestes dades, tot això d'aquí. Quan engeguem se'ns va acumulant. Tenim que introduir aquesta línia de codi i després li tenim que anar indicant quan vull. Això té que estar en el setup, el Serial Begin. Això serveix a gairebé qualsevol programa que féssim amb Arduino li podem posar que vull saber els paràmetres per a que surtin en pantalla i així poder després programar una determinada seqüència de moviment, en el que siga. Anem a veure com li indiquem que surti en pantalla. Quan aquí tot està al funcionament, tot exactament igual, i aquí comencem a explicar lo del serial. Aleshores, Serial Print li estic dient que vull que escriga qualsevol frase, el que jo vulgui. Això sempre sortirà. Aleshores, en el Serial Begin, aquí hem fet tota aquesta seqüència de frases. Tenim, primer li vull que diga angles de gir, després vull que escriga servo 1, l'hagués pogut fins i tot posar-ho tot en la mateixa línia, puc posar-ho aquí, no afectaria, servo 1 i aquesta la puc suprimir. Ara li he dit que m'escriga el Serial Print, angles de gir. I què m'ha d'escriure? Li dic que m'escriga el valor de la variable 1, la que teníem aquí per al servo 1. Després li estic dient que deixi un espai, li puc posar un altre espai més, que escriga servo 2, per a que me diga després el valor del servo 2. Aquí servo 3, servo 4, servo 5, i així tinc tots els valors. El print LN m'està dient que faça un punt i a part. Quan escriu l'últim valor, que faça un return. En print LN, el que vol dir que canvia de línia. I així tenim, quan ho engeguem, tenim el funcionament igual, però ara capturo els valors.
clear, capturo els valors als quals està el servo i una de les utilitats, de les moltíssimes utilitats que té, és si jo vull establir una seqüència concreta de moviments, per exemple, que siga un robot que es vaiga movent, li puc dir que aquest servo que gire, dic, mira, esta és la posició que jo vull. Aquí ho calculo i dic, bueno, esta que la faça pel primer moviment i ja sé que té que donar de valor 100. Després, que faça el segon motor que vaiga a aquesta determinada posició. Doncs jo miro, puc mirar, i em diu que el valor 2 ha de ser el valor 17. I d'aquesta manera jo puc anar traient els valors que jo necessito per a programar una seqüència animada amb servos. Altres utilitats és recollir dades i transmissió de comunicacions, però ara per a aquest cas, i que té molta utilitat, el serial monitor, veieu que fàcil és simplement afegint lo del serial begin, 9600, que és la velocitat mínima, té més altes, però amb aquesta ja, per al que necessitem, ja pot anar funcionant, i aquí tenim el serial print. Li he posat aquí un delay per a que no escriga tan ràpid, però que també pot afectar el funcionament del motor, dels servos, com que si vull que vaiga més finet, doncs el retras el redueixo. Aleshores, comencem l'animació i aquí tenim les lectures que jo vull que, per exemple, aquest motor vull que giri en una determinada posició, perquè tardava un poquet, penseu que aquí estem parlant de milisegons, això és un segon, i ara ja els tinc a posició i té un cert. Veieu que està funcionant i jo puc programar que faça una determinada seqüència, que giri tants graus, i d'aquesta manera en el serial monitor puc obtenir els valors molt més exactes que anant a cegues intentant calcular la posició. Així, aquí teniu el serial monitor explicat una de les utilitats que té. Espero que us hagi agradat.